Hola amics, com esteu? Benvinguts de nou al meu canal. Bé, aquest vídeo és dedicat als privilegis masculins. El feminisme sempre diu que els homes som uns privilegiats, que tenim tot molt fàcil, que som uns opressors de les dones, Això de ser home és un xollo, perquè ja et ve tot donat, en aquesta societat patriarcal, i es veu que, bé, som una colla de privilegiats, que tenim uns drets que les dones no tenen, i bé, que ho tenim tot molt fàcil. Doncs anem a fer una llista de tot el que són els privilegis dels homes. Ara us diré una sèrie de dades i estadístiques, que algunes són agafades a nivell mundial, altres són a nivell nacional d'Espanya i d'altres són a nivell d'Estats Units, que és on més s'han fet aquests estudis. I bé, anem al gra. Quan un feminista o una feminista et digui que revisis els teus privilegis per ser home, fes-ho. Morts per homicidi, 78% homes. Morts en conflicte bèl·lic, 85% homes. Morts en accidents laborals, 92% homes. Suïcidis, 78% homes. Presos o personal en reclusió, 93% homes. Esperança de vida, 5 anys menor, malgrat que ens jubilem més tard. Estudiants universitaris, homes, 40%. Fracàs escolar molt més alt. Negació quasi automàtica de la custòdia dels fills. Negació de dret a decidir en matèria reproductiva. El doble de possibilitats d'acabar pres per un mateix delicte i condemnes un 63% més llargues. Els homes es jubilen més tard en 37 països, malgrat tenir una esperança de vida menor. Condemnats a mort, 99%. Lleis i tribunals específics per protegir les dones. Dels 25 pitjors treballs, 24 són ocupats gairebé exclusivament per homes. Pitjors serveis sanitaris amb programes especials únicament per dones. Alcoholisme i addicció a les drogues molt major. Mendicitat, 60%. Servei militar. En cas de denúncia falsa per maltractaments, detenció immediata, sense proves i sense presumpció d'innocència. Uns 140.000 homes són violats cada any als Estats Units a les presons, una proporció molt més alta que la de dones violades d'aquell país. Víctimes de maltractament domèstic, 40% homes. A la publicitat, la majoria de papers negatius són interpretats per homes. El dolent, el tonto, el cornut, el perdedor, l'ignorant, ofertes de treball exclusivament per a dones i la resta mixtes per imperatiu legal, quotes en llocs de treball, en llocs directius i polítics, en premis artístics, literaris, científics, de tota mena, per exemple, a la Creu de Sant Jordi. Evidentment, aquestes quotes només per dones. Només pel fet de ser dona ja mereixes una quota. Doncs bé, aquests són els privilegis que tenim els homes només pel fet de ser homes. Si algú encara pensa que ser home és un privilegi, que s'ho faci mirar.